Després del descens de segona catalana, el Futbol Club Cardedeu ha iniciat un període de transició amb l'objectiu de recuperar la categoria la propera temporada. Durant el període de fitxatges d'estiu, diversos moviments a la plantilla cardedeuenca. Jordi López, entrenador durant les darreres tres temporades, ja va anunciar que de cara al 2018 volia un canvi d'aires i que també el considerava necessari pel club. En aquest sentit, la directiva del Cardedeu, contents amb la tasca de López dels darrers anys, han buscat un perfil que treballi en la mateixa línia i que finalment s'ha consolidat amb el fitxatge de Marc Fortuny, escollit millor entrenador de la comarca durant la darrera temporada amb alcaldes. Un reconeixement que precisament havia recaigut en Jordi López les tres anteriors temporades. A partir d'aquí s'han iniciat els diversos moviments de fitxatges que volen reforçar la sortida de diversos jugadors. Hem reforçat la plantilla amb aquests jugadors joves, com per exemple Vilardell, que és un jugador que ve del Lliçà de Vall, molt bon jugador, un lateral. Evidentment la porteria, el fet de que no continuï Matamala doncs, provoca que haguem de fitxar un porter i hem fitxat a Carlos, que és un porter amb experiència primera catalana, que prové d'Alcaldes però que havia jugat al Masnou a primera catalana. I després tenim altres jugadors com per exemple Roger Castellbell, que també ve d'Alcaldes, amb una certa experiència també a segona catalana, central, i sobretot els tres que podríem dir més sonats, que són tres jugadors atacants i tres jugadors veterans, que en aquest cas superen els 30 anys. No? Estem parlant de Diego Novo i Diego Carrillo, i el Ferran Vilà. Sobretot el Diego Carrillo és un jugador que va sortir del nostre futbol base, que ha jugat a segona A al Lleida, que ha jugat al Castelló, que ha jugat a l'Hospitalet, ha estat jugador professional i que prové del Manresa. Va jugar al playoff per pujar a tercera divisió l'any passat amb el Manresa i que va estar a punt de pujar a tercera divisió amb el club del Bages. Arnau Fortuny, Gerard Beltran i Víctor Morales són les sortides més sonades del club. Tots tres han fitxat per altres equips que els permeten continuar lluitant en categories superiors. Albert Matamala, que defensava la porteria cardedeuenca, deixa el club per temes personals. D'altres jugadors, com Genís, Jordi Mola o Àlex Espanyol, també deixen el club cardedeuenc, en aquest cas per incompatibilitat amb la seva formació. Nombrosos moviments que el club espera esmorteir amb els nous fitxatges.